Ara sí? Sí. Gràcies, Milagros, per la presentació. Bon dia a tothom, regidors, regidores, consellers comarcals, autoritats. Primer de tot, gràcies per convidar-nos. Com deia la Milagros, jo soc en Rafa Cuenca, soc conseller d'Acció Social del Consell Comarcal d'Osona i en virtut d'això soc president del Consorci d'Osona de Serveis Socials, que és l'eina prestadora dels serveis socials a la nostra comarca. I m'acompanya en Julio Cibrián, que és el coordinador tècnic de la TIAF a la nostra comarca, però sobretot, aquest és un títol oficial, però sobretot és l'ànima de la TIAF i per això parlarà ell més estona, que és qui la viu de més a prop, tot i que tots la tenim en ment, però ell la viu molt més intensament i us l'explicarà doncs molt millor. Oficialment, nosaltres com a TIAF Osona vam començar l'any 2017, però això per res del món ens fa més savis, tot el contrari. Com més caminem, som més conscients de l'aprenentatge que tenim a davant. I avui venim a explicar-nos la nostra experiència com a TIAF Osona des del 2017, però sobretot venim també a aprendre de les vostres mirades, de la vostra realitat i de la jornada d'avui. Per tant, des d'aquesta òptica, un agraïment també per aquest aprenentatge que estem tenint a la jornada d'avui. Bàsicament, per començar, 4 pinzellades de dades de la comarca d'Osona. La comarca d'Osona és la segona comarca amb més municipis de Catalunya, després de la vostra, després de l'Alt Empordà, amb 50 municipis i tenim més de 160.000 habitants. A diferència d'altres comarques de Catalunya, hi ha 3 grans municipis. Normalment a les comarques de Catalunya se la veu una capital i municipis petits. L'Alt Empordà ja és diferent i en el cas de la nostra comarca és diferent. Tenim 3 ciutats, Vic, Manlleu i Torelló, que tenen 46.000, 21.000 i 14.000 habitants respectivament, i són ciutats molt properes entre elles. I després sí que tenim molts més municipis molt més petits, on la complexitat social bàsicament es concentra a les ciutats de Vic i de Manlleu. Per tant, jo, si us sembla bé, passaré la paraula a en Julio, que us farà més la presentació general, i tornaré a parlar amb la diapositiva d'aprenentatges que considerem molt important. Bon dia a tothom, espero que se'm senti bé. Hem ficat 5 anys d'aprenentatges, el Rafa ho deia molt bé, perquè tenim la sensació que el que estem fent és aprendre. I el que venim a fer avui és quasi bé que el germà gran vingui a veure el germà petit, una miqueta més petit, que sou vosaltres, la TIAF de l'Alt Empordà, amb aquesta mirada no de superioritat, sinó de complicitat, de dir, ostres, anem junts, mirem endavant i ajudem-nos perquè segurament aprendrem moltes coses conjuntament i segurament serem una miqueta més grans i més forts plegats. Intentaré no estendre'm gaire perquè potser són coses que després es tractaran i no vull fer spoilers. Sempre nosaltres emmarquem molt quin és el paraigües de la TIAF i emmarquem des del decret de la creació de les taules nacionals, territorials i locals, que això ens dona aquest paraigües, aquest aixopluc, que ens permet desplegar totes les propostes i intervencions que surtin i que esdevinguin des de la TIAF. I la TIAF d'Osona parteix és una taula local, comarcal com la vostra, amb un projecte impulsat des del Consell Comarcal d'Osona amb l'objectiu de crear un espai de debat i de treball transversal, la paraula transversal surt i ha de sortir molt, que serveixi com a eix vertebrador també per totes aquelles altres taules que vagin sortint a la comarca d'Osona. L'objectiu de la TIAF és molt clar, promoure la participació de totes les àrees, de tots els sectors, totes les administracions, en la participació, en la prevenció, en la promoció i en la protecció de la infància, adolescència i les seves famílies, amb la voluntat de trobar una metodologia de treball que sumi esforços i complicitats. És a dir, que hi ha d'haver un canvi de paradigma aquí que ens permeti poder fer tot això i sortir del treball parcel·lat. No m'estenc massa amb les funcions i podeu anar a consultar també el decret. És interessant que les funcions vinguin molt ben regulades, vinguin molt clares, perquè de cara a nosaltres explicar quina és la feina, quines són les propostes de la TIAF, aquí sumarem causes i sumarem mans amigues de ben segur. Us explico l'estructura de la TIAF d'Osona. Nosaltres es va plantejar en el seu moment que la TIAF estigués dins del paraigües d'un espai de benestar, salut i educació, on d'aquí es despleguin les dues taules, la taula d'infància i la taula de salut mental i addiccions.
Tenim la sort, i això és una de les grans virtuts que tenim ara mateix a la TIAF d'Osona, comptar amb el suport de la Secretaria Tècnica, des de la Universitat de Vic, des de la Càtedra de Serveis Socials, que és un gran suport de gran valua i a més amb una secretaria proactiva i molt implicada. La TIAF la podríem entendre en 3 espais diferents: grup motor, àgil, transversal i que promogui tot allò que vingui des de la comissió tècnica i alhora les xarxes municipals i els grups de treball. Les xarxes municipals d'infància nosaltres en tenim 4, després us les explico, i els grups de treball, que és bàsic per tal de treballar específicament aquelles propostes que es vulguin portar a terme des de la TIAF i que requereixin d'una acció concisa i precisa. Qui forma part de la TIAF d'Osona? Intentem que la resposta sigui molt clara, que siguin tots, i aquí és on estem treballant. Les àrees bàsiques de serveis socials, tenim 4 àrees a la comarca d'Osona: les àrees bàsiques de salut, CEDIAP, CESMIG, l'Hospital General de Vic, la DGAIA, l'EAP, l'EAIA, l'Inspecció d'Ensenyament, Justícia Juvenil, Mossos d'Esquadra, tècnics comunitaris comarcals, Vic Dones Siat d'Osona, el Servei d'Acollida i Integració, entitats del tercer sector, la presidència, que fins ara era una taula molt tècnica, incorporem també tota la part política per tota la validació que ens dona i tot el suport, o sumem aquí esforços i complicitats o anirem sempre amb la mà lligada a l'esquena. I estem treballant, també us faig un altre spoiler, amb tota la incorporació, amb la mirada de participació del treball, incorporant les famílies, incorporant els adolescents, incorporant els infants. Grups de treball. No tots estan avui en dia ja en actiu, però perquè tingueu una mirada una miqueta retrospectiva de quins grups de treball s'han anat implementant en aquests 5 anys d'aprenentatges. Des de la millora d'escolarització amb el pla d'absentisme, la metodologia de les comissions socials i treballar-ho de forma també transversal amb tots els agents implicats, la revisió dels protocols i anàlisi de casos complexes, l'equip comarcal del circuit de violència masclista de la comarca d'Osona, protocol d'agressions sexuals en espais públics d'oci a Vic i a la comarca, indicadors de benestar infantil i adolescent a la comarca d'Osona, grup de treball de dones i embaràs de risc per consum de substàncies tòxiques. Aquest és un treball conjunt amb l'Hospital de Vic i equip d'infància molt interessant. Grup de treball de seguretat, on aquest és l'únic que no és transversal, treballen els cossos d'esquadra i estan en un moment d'aglutinar criteris, indicadors d'avaluació d'aquells delictes que puguin ser comesos o ser víctimes per infants i adolescents, per tal d'identificar-ho i alhora implementar propostes que puguin reparar-ho, que puguin prevenir-ho. Grup de treball de la reunió de grup familiar, que vosaltres també la teniu, aquí a la comarca, i és algo ben interessant. Digue'm. Que van començar elles, té tota la raó José Manuel, exacte. De fet, aquí sou promotores vosaltres i nosaltres som els aprenents, i tant, totalment d'acord. I el grup d'educació amb joves en acolliment residencial a CRAES de la comarca d'Osona. Actualment hem promogut 2 nous recursos. Mapa de recursos és una demanda històrica a la comarca d'Osona, no tenim identificat tot el mapa de recursos i això volem donar-li solució de forma transversal des de la TIAF. I grup de treball de petita infància. Tots els projectes que s'han implementat de petita infància, de donar resposta a petita infància a la comarca d'Osona, no s'han sostingut en el temps, han estat bolets, i volem sortir una miqueta d'això, aprendre i plantejar-ho de forma transversal, però de forma continuada, de forma mantinguda. Xarxes municipals d'infància. En Rafa us explicava, hi ha 3 grans municipis, 3 ciutats petites a la comarca d'Osona, que és Vic, Manlleu i Torelló. Aquí sumem Centelles, que tenen les seves pròpies xarxes municipals d'infància, i és important que hi hagi una comunicació i complicitat amb la TIAF. I us volíem explicar una miqueta la història de vida, començant per l'embaràs. El Rafa us ha dit, la TIAF va néixer el 2017, prèviament va haver un embaràs llarg, parlaríem d'aproximadament 3 anys, impulsat des de la necessitat dels tècnics i trobant el recolzament polític, institucional i el marc jurídic necessari per trobar l'estructura que marca el decret. El primer treball precursor que vam fer des de la TIAF va ser la valoració del treball en xarxa amb infància, adolescència i família als municipis d'Osona. Un treball de diagnosi de quina salut té les xarxes municipals a la comarca d'Osona en format
semàfor, on teníem molt clar tipificat si la xarxa era sana, teníem un verd, si hi havia coses a poder treballar, poder reparar, poder prevenir, un àmbar, o vermell, que realment calia incidir en tot això. Un treball de diagnosis ja des de la complicitat i des d'aquesta metodologia que després hem anat implementant amb els diferents grups de treball de la TIAF. A partir d'aquí vam començar a treballar amb el primer pla d'acció de la TIAF. Vam néixer, no sé si ho veieu una miqueta bé, aquí hi ha la invitació al programa de la primera jornada de la TIAF, el 2017, que es va fer a la comarca d'Osona, amb l'acte de Constitució, amb un format similar al d'avui, i nosaltres aquí vam aprofitar per incorporar dues coses. Una, la presentació d'aquesta diagnosi, que us comentava ara, d'aquest semàfor, i la segona, començar a treballar de forma transversal i participativa en el pla d'acció dels propers anys de la TIAF d'Osona. La següent jornada, en 5 anys de vida hem fet 5 jornades, hem estat molt actius amb això perquè ens han donat molta vida les jornades, ens han ajudat a visibilitzar, ens han ajudat a construir xarxa, ens han ajudat a vertebrar. La segona jornada no podia tenir un altre títol, Construint xarxa. Va ser necessari trobar-nos bé, el sortir de les parcel·les d'intervenció, el compartir, el consensuar. I després ens va arribar una pandèmia que ens va afectar molt a tots, tant a la nostra intervenció individual i evidentment a la vida de la TIAF i tot aquell desplegament de grups de treball i reunions. Vam haver-ho de redimensionar, de revisibilitzar i reprioritzar, tornar a prioritzar. Vam aconseguir mitjançant la virtualitat el poder-nos continuar trobant i el poder continuar treballant amb aquelles qüestions que pensàvem que eren d'interès i que requerien d'aquesta trobada. Des de la TIAF, ara us ho ensenyaré, vam construir un manifest, mira, m'avanço una miqueta, un manifest consensuat, construït des de la Comissió Tècnica en relació a l'afectació de la pandèmia amb els infants, amb els adolescents i amb les famílies amb les que nosaltres treballem i atenem, i intentàvem enviar un missatge de prioritzar accions, prioritzar acompanyament, prioritzar recursos. Vam intentar visibilitzar-ho al màxim, vam intentar que des de la TIAF tingués envergadura, tingués credibilitat i a partir d'aquí poder-nos intentar avançar una miqueta amb tot allò que prevèiem a partir de la reobertura, a partir de la postpandèmia i tota la greu afectació que sabeu que estem sostenint com bonament podem. Amb aquests programes virtuals vam poder aprofitar per trobar-nos, per replantejar tot el que són protocols i actualitzar-nos en protocols. És un espai també de trobada i de coneixement i actualització. Protocol, per exemple, d'atenció en situacions de maltractaments en l'àmbit de salut, que sabeu que és actual de l'any 19. Just després ens va venir una pandèmia i potser no es va poder fer tota la difusió que era necessària. Des de la TIAF ho podíem fer i ho vam fer des de la complicitat dels propis membres de la TIAF, que són les responsables, són les treballadores socials de l'àmbit hospitalari, que són molt coneixedores d'aquest nou protocol i que ho podien explicar i compartir. Vam treballar també el protocol de prevenció i l'abordatge de matrimonis forçats. La comarca d'Osona és una realitat imperent, penso que no només a la comarca d'Osona, és prou transversal i vam voler actualitzar quin era el protocol i tornar a sensibilitzar amb la detecció i la prevenció. Vam aprofitar i aprofitem les jornades per visibilitzar tota la feina que es fan dels grups de treball. Un cop acaben els grups de treball que puguin presentar totes aquelles propostes que han fet a nivell metodològic, a nivell de projectes. L'última jornada que hem fet, fa molt poquet, el 13 de maig, és la primera jornada monotemàtica que fem des de la TIAF, donant resposta a un dels objectius que ens acompanya de fa temps, que tenim com a deute i de fet avui ha anat sortint ja, que és el concepte de participació. Participació com a dret, participació com a metodologia i participació com a deure dels professionals que acompanyem i que treballem en relació a les famílies. Vam poder construir una jornada des de la transversalitat de la TIAF que donés resposta al com es menja això. Què vol dir participació?
el primer que havíem de fer és tenir un diagnòstic compartit de què és la participació i de quines carències tenim en relació amb això, i alhora a partir d'aquí tenir un consens de com podem començar a fer passes en relació a girar la truita, començar a treballar-ho d'una altra manera a nivell metodològic. En aquesta jornada va participar l'Araceli Lázaro, que és una companya de la Dgaia amb molts anys de trajectòria i que properament tindreu el vídeo de la conferència que ella va fer en relació a això, a la participació com a drets. I ella va ser, com acostuma a ser, punyent, directa, clara, concisa i ens va sacsejar molt les consciències i va permetre que tothom poguéssim començar a plantejar-nos si realment estàvem treballant de forma participativa i quines accions podíem començar a fer des de la nostra parcel·la individual, però no només individual, sinó també col·lectiva. Vam fer també una taula d'experiències de participació a la comarca d'Osona. En tenim i en tenim moltes, i poder-les compartir, que els mateixos responsables puguin venir i les puguin compartir amb tota la TIAF, tots els tècnics de la comarca, és molt ric, molt interessant. En aquesta fotografia veieu, per exemple, el responsable polític de l'Ajuntament de Torelló de Participació Ciutadana, que va defensar el model de consistori infantil, a més amb una visió oberta i amb ganes també de continuar adaptant i continuar millorant. La tècnica de Manlleu va explicar el model de treball conjunt de les xarxes d'infància, de la XIAM. Una mestra d'una escola rural va explicar la seva manera de participar en petites accions des dels infants, quines propostes fan i de quina manera s'acompanyen. Ens van explicar també, amb tota la Mancomunitat La Plana, com treballen amb grups de discussió els plans locals de joventut i de quina manera els joves participen i eleven la seva veu i com tenim després la responsabilitat de poder-ho incorporar. Anem als aprenentatges, que és el que més ens agrada i de fet ens motiva a continuar treballant. Què hem vist? Doncs que la taula ha de ser un espai de lideratge compartit on tothom s'ha de sentir part i s'ha de sentir part motivada perquè aquest treball tingui els seus efectes i sigui exitós. Que hi ha d'haver una implicació tècnica i una implicació política institucional. Aquí faig una referència al que abans ha dit en Martí Masferrer, que deia que feia aquesta reflexió sobre les estructures verticals i certa ineficiència que es pot produir. Aquí també jo crec que com a administració local hem de fer certa autocrítica i perquè tradicionalment s'han prioritzat més aquelles polítiques que a nivell d'ajuntaments semblaven més importants, com pot ser urbanisme, etc. I aquestes polítiques que anaven més directament o que van més directament o que afecten més directament a les infants i adolescents, en definitiva a les persones de la ciutat, de la ciutadania, sempre han quedat una mica més relegades. Doncs aquí jo penso que hem de fer autocrítica i posar-nos al capdavant i implicar-nos directament en espais com aquest, que al final són els que tenen més efecte directe sobre les polítiques que estem duent a terme des de tots els sectors i que afecten a infants, adolescents i famílies. El que dèiem, representativitat dels membres. Heu vist tota la llista de membres de la TIAF. Com més diferents serem, més aprendrem. I de fet, veieu que hi ha un munt de gent que treballa per aquest sector i nosaltres a les jornades que fem, i per això hem insistit de fer-les anualment, és un punt de trobada on tothom parla amb tothom i és l'únic punt de trobada que hi ha de tot el sector que treballem amb infants, adolescents i famílies, i és un punt que, a part del programa tècnic de les jornades, es produeixen moltes converses a part que serveixen també per posar-nos al dia, posar-nos cares, etc. Un grup motor operatiu i compacte, d'això es tracta, que realment anem tots a la una i que la gent que sigui que estigui motivada i que senti que es pot fer feina acompanyat d'una comissió tècnica on hi hagi això, el diàleg, debat, que es produeixen aquests debats, però que també hi hagi presa de decisions. I aquí també és molt important, com deia en Julio, l'acompanyament que es fan des de la Secretaria Tècnica de la Universitat de Vic, des de la seva experiència i el seu coneixement, ens fan aquest acompanyament i ells formen part de la TIAF d'aquesta manera
manera i els hem d'agrair molt. Una comunicació clara, dèiem, interna i externa, difondre tot allò que es treballa dins de la TIAF a tots els membres que formen part d'ella, però també, sobretot, visibilitzar que existeix aquesta taula i que és orgull de comarca. En el nostre cas, jo sempre ho dic, la TIAF és orgull d'Osona i ens agrada dir-ho. Llavors, és la manera de donar-li la importància i de comunicar a la ciutadania que existeix, que hi ha gent que treballa pels infants, els adolescents i les famílies i que ho han de conèixer. Aquesta visibilitat que va acompanyada i aquesta constància de no defallir. Ha passat una pandèmia i dèiem, què fem? No, continuem. És un espai prou important com per no defallir i anar renovant constantment. Relleus, sempre es produeixen constantment aquests relleus i hem de procurar que en aquests relleus hi hagin traspassos que incloguin a la TIAF en aquestes accions a fer. I llavors els grups de treball, diagnòstics que siguin molt concrets, que hi hagi una diagnosi prèvia i uns objectius clars i unes accions a desenvolupar. Llavors això, la Secretaria Tècnica també ens ajuda molt a acotar-ho i a tenir molt clares quines són aquestes accions per llavors poder fer una bona avaluació i dir si han funcionat o no. I per últim, la participació, que també n'ha parlat en Julio, dels infants, els adolescents i les famílies. I aquí ens hi vam posar molt en sèrio a l'última jornada perquè pensem que ens fem un fart de parlar d'infants, adolescents i famílies i no són mai enlloc. Llavors sí que els tenim en el pensament, però pensem que és molt important incorporar la seva visió. I aquí, una mica seguint el que deia la Raquel abans en la seva conferència, de participar en un primer moment no vol dir res més que escoltar i observar. Jo, a part de ser conseller comarcal d'Acció Social, soc regidor a Manlleu i us puc assegurar que no hi ha cap experiència o una de les experiències més riques és anar a un espai d'adolescents que tenim, que és un espai participatiu on hi venen representants de diferents centres de segona a quart d'ESO i seure i escoltar-los. Jo crec que he fet poques coses més riques en aquesta legislatura que seure i escoltar aquests adolescents quines són les seves necessitats i quines són les seves inquietuds i com podem transformar aquestes inquietuds i aquestes necessitats en accions concretes. Per tant, jo crec que aquí la part política, al MINCLOC, hem de ser molt proactius amb aquesta mirada i incorporar aquesta mirada, que no vol dir res més que el que dèiem abans, que escoltar, que observar i treure aquella verticalitat que deia el Raquel també d'experts, ciutadans i nens i posar-nos tots en aquesta mateixa línia que al final és d'aprenentatge bidireccional. Nosaltres podem ensenyar però també podem aprendre molt. Aquí us hem volgut compartir a partir de l'última jornada de la TIAF de participació ens va permetre poder tenir un retorn mitjançant una enquesta dels participants per poder valorar i poder avaluar la jornada, però alhora val la pena també, i aprofitant els hi vam demanar. D'aquí poc anem a l'Alt Empordà, anem a explicar-los i a presentar la TIAF d'Osona. Què en penses de la TIAF? Com la valores? Què veieu? I aquí us hem compartit, no sé si es llegeix gaire, però hem volgut destacar algunes de les aportacions dels companys i les companyes d'Osona. Parlen això, d'aquesta manera de treballar des de la globalitat intersectorial, des del treball en xarxa. Parlen de les experiències, de compartir experiències, de la coordinació, parlen d'aquest treball qualitativament diferent, de bones pràctiques per la millora de la nostra feina, parlen de reunir i debatre, d'un punt de trobada, d'un treball estratègic dins de la comarca, d'una bona oportunitat per fomentar el treball en xarxa. Parlen d'una mirada, aquí torna a dir això, des de la globalitat, des de la intersectorialitat, des de la interprofessionalitat, amb aquesta mirada comunitària. D'una oportunitat parlen. I és una eina imprescindible amb bones sinergies i motivació per als canvis. Pensem que això, que amb aquesta trajectòria de 5 anys més un embaràs llarg, alguna cosa està arribant i estem començant a incidir en aquesta nova metodologia, en aquest canvi de paradigma i que la mateixa gent que ve, que participa de jornades com la passada, comencen a veure, comencen a valorar-ho en positiu i això ens dona moltes ales. Nosaltres
ens fa molt feliços el ser aquí, el que vosaltres naixeu avui, el que vosaltres creixeu avui i el formar-hi part una miqueta, encara que sigui petita, de la vostra història. Llavors, en Verdú diu, no hi ha malaltia que provoqui més dany que el maltracte. Si ens podem estructurar, si ho podem treballar de forma transversal, de forma corresponsable a tota la xarxa, segurament estarem més a prop d'evitar aquesta malaltia i d'evitar aquest parany. Moltes gràcies a tots i a totes i que tingueu molt bona jornada d'avui i, a més, molt bona TIAF.